Sé lo que farà, sé lo que farà, sé lo que farà. Bueno, nosaltres hem vingut a fer l'activitat aquí a l'escola, ja que és una escola que mengeu molta fruita. És dimarts. Els dimarts, que avui és dimarts, han pensat de fer brochetes de fruita. Per què? Perquè són molt bones pel nostre cos. Aquí, tal com ho veieu, els encarregats són l'Adrià i la mare de l'Adrià que faran les brochetes, Hi ha les pomes. Què ens aporten les pomes? La poma ens aporta molts sucres i molta vitamina C, que ens va molt bé perquè no ens la refredem, i també ens aporta, si no la consumiguéssim ratllada, la poma ens va molt bé pel mal de panxa, com si també la poguéssim fer bullideta, també ens va bé pel mal de panxa. Llavors també ens porta molts minerals. El mineral que destaca amb la poma és el potassi. Què ens aporta el potassi? El potassi ens aporta que els ronyons ens funcionin molt bé. Si els ronyons ens funcionen molt bé, tot funciona bé. Llavors una altra fruita. L'altra fruita que també hem portat és el plàtan, perquè el plàtan és una de les fruites que porta més vitamines de totes. El plàtan és una fruita, ja ho he dit, va molt bé pels deportistes, el plàtan, perquè porta molts sucres. Va molt bé pels nervis, per l'anèmia. L'Abel vols una pregunta? Sí, m'agrada. Que jo vull fer l'esmorzar he portat plàtan. I jo come. Molt bé. Jo come. No m'agrada mai. Jo que no m'agrada la poma. Ha portat peres. I ha portat peres. Llavors també... I ha portat poma i plàtan. I també vols preguntar al Dani. A mi que tota la fruta que hi. A tu t'agrada tota? Ai, sí, molt bé, la fruita va molt bé. També el plàtan mos va molt bé quan han d'estudiar molt, perquè ens fa treballar molt el cervell. Ens fa pensar molt. Quan tinguin exàmens... Quan us fareu més grans, que haureu de fer exàmens i haureu d'estudiar, haureu de menjar molt plàtan. Llavors també hem portat la pinya. La pinya ens va molt bé per l'estómac, per la panxeta també, perquè és una fruita que ens fa pair. Després de menjar és molt saludable menjar una peça de pinya, perquè ens fa pair tot el menjar que ens han posat a dintre, d'acord? I és molt diurètica. Llavors tenim les maduixes. No, senyora, no? A mi no m'agrada. No us agrada? Jo sí. La Cristina no. Les maduixes mos destaquen... T'agraden les maduixes? Les maduixes mos destaquen per la seva acció antioxidant i que aporten molta vitamina C. I ens milloren la circulació sanguínia. Tot el que ens envolta de dintre que no es veu està ple de sang i ens la fa córrer. Ens millora la pell, les articulacions. I també una altra cosa, que ens aforteixen les dents i les genilles, ens les posen molt fortes. I ara, tot seguit, la mare de l'Adrià i l'Adrià us faran aquestes brochetes tan bones. Un aplaudiment. Que sí? De la poma, la maduixa i el plàtan. Què voldràs, que te la fiquem o que la fiquem pinya? No m'agrada la pinya. Jo vull que me fiqueu de tot menys de pinya. Jo també. Jo vull que me fiqueu de pinya. Vale. Sí, la pinya. Jo igual. Uau! Jo m'agrada el plàtan. Jo el plàtan, que la de maduixa per lloret. El plàtan. D'acord. A mi fiquem. Tota de plàtan i per lloret. De la poma, la maduixa i el plàtan. Què voldràs, que te la fiquem o que la fiquem pinya? No m'agrada la pinya. Jo vull que me fiqueu de tot menys de pinya. Jo també. Jo vull que me fiqueu de pinya. Vale. Sí, la pinya. Jo igual. Uau! Jo m'agrada el plàtan. Jo el plàtan, que la de maduixa per lloret. El plàtan. D'acord. A mi fiquem.
encara és un pèl aviat, sinó que s'ha portat cireres. Ah, Perquè no sí. estan... Perquè les picardes. Encara no és el temps, no? Salut. Jesús! A mi m'encanten les cireres. Que són molt bones, les I cireres. potser aquesta fruita és del tros del pare de l'Adrià. Ah, tota, menys la pinya? Menos la pinya, el plàtan i les maduixes. La poma. Clar, perquè ara potser... Allò no m'agrada. Allò no m'agrada. Les maduixes perquè el meu pare no s'hi ha dedicat a mai. No, les cireres. Sí. Però... Ah, jo també. No té tos... El meu padrí sí que en feia. És que les maduixes de Lleida són molt bones, El meu padrí. El Daniel se posa en mi. Sí. Bueno, Què però és per més li agrada al alta. Dani? Què li agrada al Dani? Tot. Ha dit A mi m'agrada. que li agradaven totes les fruites, que sí, Daniel? Vinga. Adrià, només me donen fruites. Una de cada. Una de cada senyor. Tu què vols? Perquè proven el guap una mica gran. A veure, què farem, no? No digues un quart de gran. I a casa ja l'ajudes, Adrià, la mare? Sí. Sí? Jo no gaire. Li agrada molt ajudar. Bueno, veus? Jo no gaire. S'enfada? Per què s'enfada? Perquè no t'obliga Ah, perquè no l'ajudes, home, claro, no m'estranya. Abans. Què li donarà? I la Maria José li dono la Elisabet. Mamà, li encanta la pinya. Aquí a ta mare. Però ara la tua mare no veurà. Sí, sí, ja us ho podeu menjar si voleu. Ja no podeu menjar, vinga. Sí, jo no vull menjar. Ai, sí, Però tu guardes. Si tu no ho vols menjar, tu guardes. Sí, que fes la pare. Jo només me voy a menjar. Sí. Ara li falta el Martí, no? Sí. No, però Llorenç, deixa-la aquí sobre de la taula, no la posis a la motxilla. Mira, Martí, Aquesta pa. aquesta aventura per tu. Anda ja. Fan una pinta, aquestes brochetes. Que són bones. Que ens aportaran moltes vitamines. Que mos posarem molt forts. Hosti, quins aletes tindrem. Després podem anar a córrer. L'any que ve, tornem a fer aquella cursa, guanyarem tot. Si farem una altra vegada una cursa. Ah, la Però no cursa. sé. Que guanyaré la cursa. Una tuja. Ara quedarà una per la senyoreta i l'altra per aquí. A la mar. A la mar. Que jo... Jo no me l'he menjat. Que jo avui havia portat... Això és boníssima, damunt de la tua taula. Sí. La copa... Llorenç, jo he portat lo que has portat tu de Belinda. I tant. Ja ho faré. Això he portat. Ara que... Gerard, que vols que t'obrim la porteta? Que t'ho he apretat el cap. Ai, espera, que ara he de...